La Festa Major d'hivern va arribar a la seva fi ahir dimarts a Sant Vicenç de Castellet. Activitats per a tots els públics, però especialment per al familiar. Bé, enguany aquesta Festa Major hem intentat fer activitats per a tots els públics, des dels més petits, els joves i els més grans, al llarg dels 5 dies de Festa Major que hem tingut. Divendres 18 s'iniciava la festivitat amb la presentació de l'exposició Cinema de Sant Vicenç, amb la intervenció de l'escriptor i periodista Genís Cinca, on es va parlar de l'actriu Marina Torra, veïna del municipi i coneguda, entre d'altres, pel paper com Dulcinea a la pel·lícula Don Quijote de la Mancha i que va morir l'any 1967. Entre altres activitats destacava el concorregut Correfoc Infantil, que tal i com diu el seu nom, anava dirigit especialment per als més petits. Enguany es va apostar per la mateixa representació, la llegenda de Castellet. D'altra banda, el mateix dissabte al vespre, la sala de Can Soler estava plena a vessar per dur a terme el ball i sopar amb orquestra i que, de fet, al mateix matí ja es penjava el cartell d'entrades exaurides. La festa, diguéssim, estrella que hem tingut aquesta Festa Major ha sigut el sopar ball amb l'orquestra Venus dissabte a la nit, al qual doncs, les entrades ja estaven exaurides. Vam tenir més de 170 persones, 170 balladors, doncs, disfrutant del sopar i de la nit ballant. Per posar punt i final ahir dimarts, al pregó, amb l'activista cultural Sant Vicentí, Ricard Gomis. Vaig des de Sant Vicenç de Castellet, sempre ha sigut el meu poble. Els anys d'infantesa i adolescència van ser anys importants per la meva formació com a persona. 5 dies de festa i disbauxa, on entraven també l'espectacle de màgia en estat pur o la tarda de cinema familiar, entre moltes altres.